els meus companys m'han donat el privilegi de donar-vos a tots vostès la benvinguda. Benvinguts i benvingudes a l'acte principal de Compromís per Senyera en aquestes eleccions 2015. Gràcies. En un poble molt xicotet, un dia un xic estava a sa casa i tenia molta gana, però no tenia res per menjar, ni tampoc diners. El que sí tenia era molta imaginació i una gran decisió. Així que va agarrar un perol ben gran i una... li va posar aigua i el va treure a la plaça del poble. Va fer un bon foc i es va posar a remenar. Al moment va passar un jove i li va preguntar: què fas? Estic fent una sopa deliciosa, però li faltarien unes creïlletes. La jove li va respondre: doncs mira, jo en tinc en casa creïlles, ara mateix les porto i les tirem al perol. Després varen passar una colla d'amics i preguntaren el mateix. El xic es va dir: estic fent una sopa deliciosa, però si cadascú de vosaltres porta una verdureta, un tros de carn, la sopa quedarà molt més bona. I així feren, portaren carrotes, cuixes de pollastre, tres moniatos, pilotes, gent, tot. I entre tots i totes aconseguiren que aquell perol ple d'aigua es convertís en una excel·lent sopa. Doncs, això és Compromís per Senyera. És l'aportació desinteressada d'un grup de persones amb visió de futur, bona preparació, capacitat de treball, entusiasme, absència d'interessos personals, il·lusió, bon cor, un manollet d'ingenuïtat, uns poques grans d'utopia i oberts. Oberts a que la gent participe i col·labore en fer aquesta sopa, si cap, més bona. Ara, en les pròximes intervencions, els meus companys passaran a explicar-nos quina és la feina que han fet durant aquests anys a l'oposició i què és el que volem per Senyera en els pròxims anys. I dit això, i seguint per ordre d'edat, m'agradaria que rebereu amb un fort aplaudiment a Tània i a Giovanna. Alguns de vosaltres es pregunteu per què ens hem unit a aquest partit. Així que volem explicar-vos els nostres motius. Hem decidit treballar amb un grup de gent que no ens demana que caiem i que pugem al tren, sinó que en tot moment ens ha fet saber que la feina feta i també la feina a fer és cosa de tots, que som, com hem dit, un grup. I és que això es veu reflectit també en la nostra manera de fer política. Des del primer dia ens han donat vot i veu, al igual que pretenem fer amb el poble, amb una política de participació ciutadana, ja que governarem a un ajuntament que és de totes i tots. A més, ens atrevim a dir que caldria viure amb els ulls tancats per no adonar-se de les moltes respostes que aquest grup ha donat a tota la gent que ha necessitat alguna cosa, tant les mares dels nostres menuts com la gent més gran. Sempre hem tractat de solucionar els problemes de tots aquells que han confiat en nosaltres i han vist la tasca que des de l'Ajuntament i encara que a l'oposició hem fet dia rere dia. Potser penseu que no està bé que ho diguem nosaltres, però sí. Som un grup de gent preparada, gent treballadora, competent i també gent jove, amb unes aspiracions professionals ara gairebé truncades a causa de la mala gestió d'un govern que, en vegada d'invertir en educació i en els més joves, s'ha dedicat a fer malbé aquesta, a desprestigiar l'ensenyament públic, sense parlar-ne ja de la nostra llengua, una llengua amb la que hem crescut, a la que tant ens estimem i per la que lluitem avui i sempre, en contra de qualsevol govern autoritari que es la intenti arrabassar. Ens estimem el nostre poble, on vivim i volem créixer, i on considerem que les coses
es poden fer d'una altra manera. No en tenim prou amb demanar un canvi. Ara volem fer lo possible, ja que, com deia Fuster, la política o la fas o te la fan. Així que pensem que és ara l'hora de fer tot el que estigui a les nostres mans per viure a un poble on s'escolta els veïns i es governa amb i per a ells. I la nostra manera de fer-ho possible ha estat unir-nos a Compromís per Senyera. I ja, sense més preàmbuls, només ens queda dir que endavant, companys! Endavant, valent! La codecisió i el control dels diners públics. Fins ara hem estat davant de governs que han confós majoria absoluta, en el cas de la Generalitat, amb poder absolut. Però també en Senyera hem tingut experiències on s'ha decidit d'esquenes al poble. Decidixen els polítics tancats en els seus despatxos en comptes de tindre... L'escoltarem després també, té algunes cosetes que comentar-nos, però ara em permetreu que em presente i que em digueu les paraulletes. La majoria em conegueu com Lorena la Bessona, la Bessona de Mari Carmen i fins i tot alguns em digueu Àngela. N'hi ha de tot, però vaja, com tots sabeu, soc una jove del poble, que fa 4 anys es va unir a aquest projecte, perquè soc plenament conscient que hi ha la capacitat de tenir una altra senyera, que hi ha una altra manera de fer política escoltant del poble i sobretot perquè ho he vist a casa i perquè la vida també t'ho ensenya. Jo soc del convenciment que abans de queixar-se un ha de fer tot el possible per canviar les coses i aquest és el meu objectiu. Durant aquests 4 anys hem treballat, hem intentat canviar les coses, hem canviat moltes coses i volem l'oportunitat de canviar-ne més. Perquè a Senyera hi ha moltes coses que no s'estan fent bé i considerem que les opcions que hi ha no ens aporten una solució a molts temes que són importants i preocupants per a tota la ciutadania. Avui en dia, i pel que fa al món de la política, tots patim la falta d'honestedat, d'informació i sobretot de transparència. Per a Compromís per Senyera i per a Compromís en general, la transparència és un eix fonamental al nostre programa. De fet, els sous dels nostres representants i tots els nostres comptes estan publicats a una plana web, a la de Compromís, i a l'abast de tots. Tothom pot veure en què es gasten els diners, com, de quina manera, què cobrem i per què. El poble evidentment no es cobra, però vaja, en més altes esferes sí que es cobra i es dona una informació totalment transparent al poble, no és el cas d'altres partits. Nosaltres no comptem amb diners que venen de Diputació a última hora de ser correguents per inaugurar coses abans d'eleccions i intentar fer-nos creure que tot això és el fruit del bon govern del poble. No ens equivoquem. Els diners de Diputació són de tots i de totes. I no corresponen al bon govern del PP en el cas de Senyera. Corresponen al de sempre, a la injecció de diners de cara a eleccions per a fer un llavat de cara. A banda de no comptar amb això, nosaltres no tenim caixes bé. No tenim tampoc imputats al nostre partit. I a més de tot això, no comptem bitllets ni tenim amics i amigues diferents als de l'escola i als de tota la vida. Per tot això, nosaltres, veïns i veïns, tenim les mans molt netes i les propostes molt clares.
No anem a prometre res que no tinguem la seguretat de poder complir. Ni anem a deixar cap de les nostres propostes a un calaix. Volem seguir fent el que hem fet fins ara, treballar. Treballar i treballar per al nostre poble. De res serveix, això d'alguns, de fer moltes coses de cara a la campanya i de cara a eleccions després d'estar 4 anys sense haver fet pràcticament res. Direm poc, però no dir res. La nostra feina, des que vam entrar a l'Ajuntament, és evident i innegable. I aquesta és la nostra promesa més ferma. Fora de totes les promeses de programa, de totes les promeses que solen llançar en aquests dies, la nostra promesa més important és seguir treballant, seguir fent poble. Això, per desgràcia, com la majoria sabeu, en este poble no podem dir-ho tots. A Compromís per Senyera no entenem les polítiques obscurantistes que deixen el poble al marge. Farem tot el que siga possible i el que estigui a les nostres mans per mantenir-vos informats de tot el que passi. Per tot això, potenciarem l'ús del web municipal per mantenir-vos informats de tota l'activitat local i crearem una base de dades amb correus electrònics per informar-vos de tot allò que considerem important. Editarem un butlletí d'informació municipal que distribuirem en paper i en format electrònic. Gravarem audiovisualment els plenaris. I el que farem, una vegada els tinguem gravats, els emetrem íntegrament, sense talls ni manipulacions. Que no ens enganyen. És molt fàcil això de dir, no volem cobrar-ho perquè després ho manipularan. No tenim cap problema. Ho podem gravar íntegrament. Simplement volem que arribi al poble el que passa a l'Ajuntament. A banda d'això, intentarem posar els plenaris a horaris que estiguin a l'abast de tots vosaltres. Vull que us interessi el que passa al poble i que estigui al vostre abast, perquè al final treballarem per vosaltres i vosaltres heu de ser els més informats de tot això que pugui estar passant. Realitzarem el debat de l'estat del municipi per informar-vos del que s'ha fet al llarg de l'any i per donar-vos l'opció de poder fer preguntes, queixes i presentar propostes. Vosaltres sou els més importants i al final el que ens interessa és que vosaltres, a banda de tenir aquesta informació, pugueu fer propostes, pugueu proposar-nos què voleu canviar, què necessitem millorar. De vegades hi ha coses que s'escapen i per això considerem que vosaltres sou molt importants de cara a governar el poble. Sou els principals per nosaltres. Sobretot, per damunt de propostes, ens ocuparem de garantir que qualsevol de vosaltres, siga qui siga, d'on vinga i el que passa, tinga l'oportunitat d'accedir a tot el que passa al poble, sense ninguna condició. Qualsevol assumpte municipal que pugui ser del vostre interès, intentarem posar-vos-el a la mà, informar-vos i donar-vos la facilitat per accedir a nosaltres. No hi ha res que amagar quan es treballa amb el poble i per al poble. A banda de tot això, com us estic dient, una de les nostres prioritats és donar-vos veu a vosaltres, el poble. Per a tot això, el que farem serà tornar a restaurar els tocs de premsa i preguntes al plenari. Com comentava Mònica Otra fa un moment, el govern del PP, només entrar a l'Ajuntament, va decidir que en acabar els plenaris, la gent del poble no podien fer preguntes, no podien fer queixes i no podien dir pràcticament res. Es va muntar una escena prou desagradable quan algunes persones van intentar demanar més informació o donar una opinió sobre un tema. Nosaltres no entenem aquesta forma de governar. No som partidaris, no volem entrar en aquest joc. Si nosaltres governem per a vosaltres, com és important que vosaltres tingueu una opinió sobre allò que hem fet. En aquest aspecte, farem tot el possible per a tornar als tots de fets i preguntes, a banda de realitzar els plenaris, com us he dit, en horaris prudents per a que pugueu assistir. Crearem una bústia física i també a la pàgina web de l'Ajuntament per escoltar els vostres suggeriments. Realitzarem també enquestes per a conèixer la vostra opinió. I finalment, com que governarem per al poble i entenem que no hi ha manera de fer-ho, que escoltant-vos, farem que una part dels pressupostos siguin participatius i es destinen a allò que vosaltres, veïns i veïnes, considereu més adequat.
El compromís, la vostra opinió, és molt important. Per això, governem des de baix cap a dalt, donant oportunitat als ciutadans d'accedir a tots els nostres representants, de forma directa i, com us comentava, sense cap tipus d'entrebanc. Governarem amb el poble i per al poble. I per això necessitem de vosaltres i de la vostra valentia per fer possible aquest canvi. Ja no ens valen les històries i promeses de sempre. Per molt que vulguin disfressar-les, continuen siguent les mateixes. Doneu-li a Senyera una oportunitat de créixer, una oportunitat de canvi. Doneu als vostres fills l'oportunitat de créixer en un poble millor i a la vostra gent l'orgull de dir-se senyeruts, perquè ens estimem aquest poble on sempre hem viscut i perquè amb vosaltres una Senyera millor és possible. Sigueu valents, voteu amb valentia, voteu compromís. Senyera, es mou. Bona vesprada, crec que no fa falta presentar-me, ja en conec el tots. Sempre he estat implicat en les activitats que es realitzen al poble. Soc músic de la banda fa més de 30 anys, de la que també he sigut president. També he estat a la Junta del Futbol i vaig participar al grup de teatre La Sènia dirigint diverses obres i fins i tot escrivint lletres. Sempre he sigut una persona implicada en tot allò que es fa Senyera. Fa 4 anys vaig donar un pas endavant. Quan un grup de gent compromesa com jo em va demanar formar part d'un grup polític nou, Compromís. Després de pensar-me molt i molt, vaig acceptar. I la veritat és que ha sigut una experiència molt enriquidora. Els meus companys, al igual que jo, hem estat sempre molt presents a la vida social del nostre poble. I durant aquests 4 anys hem treballat de valent per aconseguir una programació cultural de qualitat. Hem creat l'associació cultural Senyera es mou. I hem aconseguit celebrar un munt d'actes de Senyera. I és que cultura no és només el concert de la banda i el que ens dona la dit propera festes. Hem demostrat que amb imaginació i ganes de treballar es poden fer moltes coses a Senyera. Si fem memòria, durant aquests 4 anys, Senyera es mou. Hem gravat un videoclip amb els veïns i veïnes del poble. Hem projectat 2 documentals. Hem celebrat un concert i hem gaudit de 3 obres de teatre. I ara us demano un segonet si penseu els actes culturals que ha organitzat l'Ajuntament. Poca cosa, veritat. Senyera, no hi ha hagut mai una programació cultural estable durant l'any. Sols es fan més poquetes coses a festes i sempre depenent del que oferís la Diputació. El problema és que la Regidoria de Cultura ha de programar activitats durant l'any i aprofitar els llocs públics dels que disposem. Perquè per a què volem una sala multiusos si no li donem usos? I ara vol demanar... Bueno, nosaltres, a més a més, hem potenciat el comerç local amb les nostres activitats culturals. La representació de Per l'amor de Déu es va fer al PAF, omplint el local de gent un divendres a la nit. El mateix van fer amb el monòleg d'Eugeni Alemany quan més de 130 persones van omplir el Raconer de Gemma. Conclusió, amb la cultura també podem fer que els nostres comerços tinguem més ingressos. Al vídeo, Mònica Oltra ha fet referència a la mocadora. No podem oblidar que gràcies a Senyera es mou hem recuperat en Senyera la tradició valenciana de celebrar el 9 d'octubre regalant una mocadora a la persona estimada. Ara, gràcies a nosaltres, els forns del poble venen amb gran èxit un producte que, per desgràcia, no era molt tradicional al nostre poble. Però les activitats culturals no han de ser sols responsabilitat de l'Ajuntament. Al nostre poble, algunes associacions i negocis privats també han realitzat actes culturals. Per exemple, la comparsa dels Borratxos va portar un monòleg de Xavi Castillo així, al Multiusos. El PAF ha realitzat alguns monòlegs el divendres de la nit i la banda, a part de tots els concerts que oferim habitualment durant l'any, van portar a Pep Jiménez el Botifarra a les escoles en un concert junt a nosaltres. I jo em pregunté, per què no està l'Ajuntament, la Regidoria de Cultura, coordinant, fent publicitat i donant suport a totes aquestes activitats culturals? Esta és una assignatura pendent que hem de millorar.
I el tema de les associacions locals del poble és una altra de les coses que volem canviar i potenciar. Pensem que una associació no ha de servir només per a fer una missa i un sopar en la plaça en festes. Les associacions, amb el suport de l'Ajuntament, han de realitzar activitats per als seus membres durant l'any. El millor exemple d'associació local activa és la banda. A part dels actes que realitzem al conveni de l'Ajuntament, la banda oferim concerts i actes durant tot l'any. I el més important, amb l'escola de música oferim als nostres menuts una de les poques activitats extraescolars que es poden realitzar al nostre poble. Això era el que també ha fet l'Associació de Colombicultura, que enguany ha realitzat una activitat extraescolar conjuntament amb l'escola per potenciar l'esport dels coloms entre els més menuts. La nostra concepció d'ajuda a les associacions no és la que hem tingut en aquest poble fins ara, que és anem a l'Ajuntament, ens reunim amb l'alcalde amb porta tancada, obrim la mà i a veure què ens donen. No. Per tal d'evitar això, crearem una assemblea d'associacions locals i estudiarem cas per cas els recursos amb els que compta l'associació, què fan per autofinançar-se i, sobretot, quines són les activitats que ofereixen al llarg de l'any. I a partir d'ací, buscarem la millor manera de donar suport a totes i cadascuna de les associacions locals. I si per alguna cosa són coneguts a senyera és per les festes. I això també és mèrit de les associacions del poble que ofereixen actes. Les festes formen part de la nostra cultura i la nostra tradició. Però avui per avui això no està lligat a la modernitat. I és per això que volem mantenir els actes tradicionals incorporant-ne d'altres més apropiats als nous temps. Volem potenciar, sobretot, les festes d'agost. La nostra intenció és concentrar la majoria de recursos en aquestes festes. Es continuarem celebrant totes les festes de l'any, com ara el mig any de morts i cristians, Santa Anna, etc. Però els actes més cars, com ara les orquestres bones, han de ser per a les festes d'agost, el moment de major convivència i participació entre els veïns i veïnes de Senyera. I aprofito ara per comentar algo que ja és massa evident. El PP de Senyera va començar la legislatura dient que pràcticament no es podien fer les festes del poble perquè no hi havia diners. I en 4 anys acaben portant la pato per a celebrar mig any moro. Ja comença a ser una tradició que per acabar la legislatura vinga la pato per mig any. Ja va passar 4 anys i torna a passar un any. Haurem de canviar allò que dèiem de si ve la pato, aigua segura. Ara seria més apropiat, si ve la pato, venen eleccions. Jo sé que el primer que vaig estar allà, que estava allà, no ho era, però també vull gaudir d'una bona orquestra com la Pato en festes, però tot en esta vida no pot ser. I per a unes bones festes, no tot són diners. Fa falta il·lusió, imaginació i ganes de treballar. Portem molts anys amb la mateixa programació de festes, sense cap canvi. Però podem realitzar més activitats culturals per a totes les edats i sense necessitat d'esperar a veure què ens dona la vida. A més de les activitats patrocinades per la Diputació, es poden celebrar uns altres actes culturals, però per això, torno a repetir, fa falta imaginació i ganes de treballar. Proposem també realitzar més activitats esportives en festes per a tots els veïns i veïnes, sense importar l'edat, com ara una volta a peu, una volta en bicicleta, partides de pilota, tornejos, etc. I ja per acabar, vull parlar d'un tema que em fa bullir la sang, el valencià. Si ara continuo este discurso en castellano, todos los aquí presentes me vais a seguir entendiendo sin ningún problema. Pero tendréis que reconocer que resultará raro y extraño. ¿Verdad que sí? Això és el que jo sent quan veig un cartell com el que vaig llegir fa pocs dies en una senyal de tràfic. Prohibido estacionar sábado 2 de mayo de 8 a 22 horas. La diferència entre això i prohibit estacionar dissabte 2 de maig de 8 a 22 hores no és tan abismal com vol fer-nos veure l'alcaldessa. Recordo un plenari en el que vam tornar a protestar per la falta de respecte que mostrava l'Ajuntament cap al valencià
en el que l'alcaldessa va dir que la gent major com ella no havia estudiat en valencià i que, per tant, molta gent no podia llegir els cartells. I ara ens trobem que el PSOE també utilitza el mateix argument que el PP. Els busca repartir per les cases, però el seu programa diuen literalment que aquest document està en castellà per respecte a les persones majors que no han tingut l'oportunitat d'aprendre el valencià. Doncs bé, respectem totes les opinions, que per algú estem en democràcia, però el 2015 este és un debat que nosaltres ja tenim totalment superat. Per a compromís, per senyera, utilitzar el valencià mai serà una falta de respecte cap a ningú, perquè per a nosaltres parlar valencià és un orgull. I precisament per respecte a aquesta gent major, que gràcies a ells i a elles el valencià no s'ha perdut, gràcies a aquesta gent major que han transmet el valencià de pares a fills, per tot això nosaltres parlem, escoltem, escrivim i llegim en valencià, perquè per a nosaltres és un orgull. L'Ajuntament ens hem trobat impotents davant la falta d'interès en utilitzar el valencià. A unes les donava exactament igual, i els altres els deien: xiquets, què més dona? Doncs no, ni som tan xiquets, ni estem tan malcriats i no ens preocupem per tonteries. El valencià per a nosaltres és sagrat. Per això, perquè ens importa el valencià. Per això vam premiar amb el primer guardó el 9 d'octubre el grup de dones que estudien el valencià de la mà Irene Jordi. I per això no hem aprovat tot en aquell acte de plenaris que ja han arribat en castellà. Torne a repetir per si no ho heu entès bé. Actes de plenaris de l'Ajuntament de Senyera escrites únicament en castellà. I no mal interpreteu, no tinc res en contra del castellà. Totes les presents tenim la immensa sort de ser bilingües, de parlar dos llengües, valencià i castellà. Per a Senyera es parla valencià. A l'àmbit privat, cadascú és lliure d'utilitzar la llengua que li vinga en gana. Però a l'Ajuntament, el màxim exponent de l'àmbit públic s'ha d'utilitzar el valencià. Si es duplica la feina i també es fa castellà, a nosaltres ens sembla perfecte. Però tots els documents de l'Ajuntament han d'estar escrits, almenys, en valencià, sense excepcions. Bé, això és tot, per la meva part. Tots els que em conegueu sabeu que la meva passió no és la política. Les meves passions són l'ensenyament, la música i, sobretot, Senyera. Si m'he ficat en aquest embolic és perquè, a part de criticar, algú s'ha de fer endavant i passar a l'acció. Per això m'agrada tant el lema que estem utilitzant aquesta campanya, amb valentia, perquè nosaltres hem sigut valents i ens hem tirat a l'arena, però vosaltres també heu de ser valents. I si esteu farts de la política de sempre, ara és l'hora de votar compromís. Que no vos conten històries de por per no dormir, que no vos conten cotilleus, parats al cafè o la cervesa, no. Perquè gràcies a la por, al canvi, uns i altres porten governant-nos tota la vida i no fa falta dir-vos com ens hem quedat. Així que moltes gràcies i ens veiem el diumenge 24. Hola, em dic Mònica Oltra i em presenta la candidatura a la presidència. Escoltar-nos. Soc Sandra Capcir. Sí, dels Capcirs de Castelló o de la fàbrica i dels Maites, però fa més de 15 anys que vaig decidir lligar la meva vida a la del poble de Senyera. I avui, quan em pregunten de quin poble soc, no ho dubte, soc de Senyera. Ara fa 4 anys que ens constituïrem com a col·lectiu i que ens comprometeren
a fer possible un canvi en la manera de fer política del nostre poble. Volíem governar per a les persones, volíem fer millor la vida dels senyors i senyores a través de polítiques, idees, de projectes, però sobretot del treball. Perquè nosaltres no venim ací a fer promeses, nosaltres ens comprometem. Perquè aquesta és la nostra manera d'entendre la política, treballar pels veïns i per les veïnes. I així ho hem fet des de l'oposició durant tota la legislatura. La nostra oposició no ha sigut una oposició passiva, de quedar-nos amb els braços creuats, tot el contrari. Compromís per Senyera, hem sigut els únics en demostrar que es pot treballar i molt des de l'oposició. Hem sigut actius i combatius. Hem defensat els interessos dels senyeruts i senyerudes, reivindicant i denunciant amb energia tot allò que ens ha semblat injust, com per exemple la pujada dels impostos municipals per a 10 anys aprovada per el Partit Popular. Això sí, i no ho oblidem, gràcies a l'abstenció del Partit Socialista. Nosaltres fórem els únics en votar no. Fórem els únics en dir no a la pujada a la taxa de l'escoleta i no a la pujada a l'impost de vehicles. També hem denunciat les contractacions a dir, la retirada de les subvencions a la majoria de les associacions locals o la falta d'informació en temes tan greus com la denúncia interposada per l'agent urbanitzador contra alguns membres de la corporació municipal. Telefonades personals, visites a l'Ajuntament, sol·licituds per escrit de la informació i res de res. L'equip de govern pensava que no mereixien estar informats. A través de la premsa, finalment, aconseguirem les primeres informacions i, afortunadament, per a tots els que estem ací, la denúncia no ha prosperat. Ara bé, aquest tema no penseu que ha acabat, continuarem tenint notícies. Però també hem sigut constructius, no només hem denunciat. Hem aportat idees, projectes i solucions. Solucions que, tal com ha recordat ara Mònica Oltra, evitaren que l'homologació de l'escoleta implicara el trasllat dels nostres xiquets a Castelló. Treball, com l'elaboració desinteressada del llibre de festes de 2013. Senyera es mereixia alguna cosa millor que un llibre amb quatre fotos i mal escrit. Com hem dit diverses vegades, per a nosaltres el valencià és sagrat. Propostes com la posada en marxa dels pressupostos participatius, oberts i transparents. Però sabeu què? Aquest tipus de propostes no agraden ni als uns ni als altres, perquè impliquen més democràcia, perquè impliquen que puguem decidir en què gastem els diners. Hem de dir que hem tingut unes bones notícies els últims dies. Estem contents i satisfets per veure que per fi alguns han obert els ulls i han vist que aquest és el camí. Perquè després de tombar-nos propostes de participació ciutadana durant tota la legislatura com els pressupostos, ara ho han inclòs al seu programa electoral. Enhorabona, ens n'alegrem moltíssim pel poble de Senyera. És una llàstima que no ens hagi donat suport durant aquests 4 anys. Senyera, haguera sigut un poble pioner en fer pressupostos participatius. Una de les qüestions que m'agradaria compartir amb vosaltres és també la manera com el Partit Popular ens ha enganyat aquests 4 anys. Sí, ens ha enganyat. Durant tota la legislatura han mantingut un discurs victimista en relació a la situació de les arques municipals. És cert que la situació econòmica de l'Ajuntament era i continua sent delicada. Les polítiques de malgastar diners de l'època de vaques grosses ens estan passant factura. Però també és cert que han entrat, i sobretot en aquest últim any, molts diners en forma de subvenció al poble. No fa tant de temps que l'alcaldessa ens deia que no hi havia diners per a festes, ni per a associacions, ni per a becar el transport de les persones discapacitades, ni per a posar un autobús de línia a l'institut, ni per al col·legi. I en l'últim any, sembla que afortunadament per a tots, els diners han plogut del cel. Per què no deixen al poble decidir en què volen gastar els diners? Per què no podem preguntar-vos si preferiu una paella o una beca de transport? Des de Compromís, volem comptar amb cadascun de vosaltres i ho volem fer de veritat. No pretenem arreglar-ho tot, com plantegen alguns. Tampoc volem fer promeses buides de continguts. Nosaltres no us podem prometre llibres gratuïts per als vostres fills. Seria una irresponsabilitat.
Nosaltres ens podem comprometre a treballar per una educació en valencià digna i de qualitat. Ens podem comprometre a treballar per posar en marxa polítiques pensades per a les persones. Disculpeu. Ens podem comprometre a treballar per un poble millor. Però per això ho necessitem. I ho necessitem des de ja mateix. Començant per el proper 24 de maig. El diumenge, voteu amb valentia. Voteu per compromís. Voteu per Giovanna. Companyes i companys, per donar-me el suport. També vull agrair que en aquesta nova etapa s'hagin afegit noves cares, persones que aporten idees fresques al projecte que ja vam encetar. I a més, són persones d'esperança de futur del poble. Una forta abraçada de tot cor i gràcies pel vostre suport. I ara que han trencat un poc els nervis, continuem. Ara em pregunte, estic capacitat per ser alcalde de Senyera? Per mi, un bon alcalde és aquell que està al costat de la gent, que sap escoltar-la i que sap donar solucions.
i jo pense, estic al costat de la gent, me l'escolte i aporte solucions. Puc ser un bon alcalde? Soc jove, sí, tinc 31 anys, però he tingut una vida molt intensa que m'ha portat molta experiència. Des de ben menut he sigut una miqueta inquiet, però a ma mare segur que un poc massa. Gràcies a la meva família, que sempre m'han donat el suport, he pogut tindre una molt bona educació. Primer, al Col·legi Públic 9 d'Octubre, després al Severí, a l'Institut, i finalment a la Universitat. També, des de ben xicotet, m'han ensenyat l'esforç que suposa aconseguir les coses. He compaginat la meva formació amb el treball, de cambrer, al forn, a la pizzeria, a l'acomodador de cinema, al supermercat. Finalment, he aconseguit treballar de veterinari, la meva vocació. Soc de Senyera, he viscut a Barcelona, a Itàlia, a València, a Tavernes, però soc de Senyera. També vull afegir al meu currículum que he sigut regidor estos últims 4 anys. I per què vos dic tot això? Perquè tu eres qui decideix qui serà el pròxim alcalde de Senyera. I aquesta, la meva carta de presentació. És què faré quan sigui alcalde. Qui em conegueu, i ara ja sigueu més, perquè m'he presentat amb pèls i senyals, sabeu que no em conformo amb poc. La primera cosa que faré és tornar a viure al poble, perquè com a casa no s'està en ningú lloc. La segona cosa que faré és alliberar-me hores de faena per poder dedicar-les a l'Ajuntament. Vull que el meu poble és millor. I sabeu què és el millor que li pot passar a la Senyera? Que gent implicada, il·lusionada, capacitada i amb moltes ganes de treballar, ens governi. I a dia d'avui, Compromís per Senyera és la millor opció de govern. Sí. Hem demostrat que podem fer moltes coses sense estar al govern. Si imagineu quantes coses més podrem fer quan governem, deixar d'imaginar-se i fer-ho realitat també està a les vostres mans. Avui en dia, estar ficat en política és cosa de valentes i valents. I a Senyera fa falta molta valentia per ficar-se en política. A Compromís per Senyera volem canviar la imatge que tenim de la política. I és per això que la primera cosa que necessitem és que tu també t'impliques. Ja hem parlat de transparència, de participació ciutadana, de bones pràctiques polítiques. Tot això és una declaració d'intencions i fets que expliquen com entenem la política i com la volem posar en marxa. Perquè tan important és dir què volem fer com ho és dir la manera que anem a fer les coses. Ja heu escoltat, ja heu llegit que tinguem moltes propostes. I si no ho heu fet, us conviden a que llegiu el nostre programa electoral. I si no tingueu ganes de llegir, us ho pregunteu, que ganes de xerrar no us en parlen. Si no, li digueu a raó. Podeu pensar que hi ha moltes coses, massa propostes, algunes complicades, i que moltes d'elles són impossibles de realitzar. I potser tingueu raó. Sabeu per què? Perquè necessitem de vosaltres. Necessitem de tu per dur-les endavant. Amb tu tot és possible. Senyera creixerà com a poble, com a societat, si cadascú de nosaltres, els que estem ací dalt, els que esteu escoltant-nos i també aquells que no ens escolteu i ací, som conscients que un poble no és res sense els seus ciutadans i un ciutadà no és res sense el seu poble. Allò que vull dir és que cadascú de nosaltres s'ha d'implicar per poder avançar. Un hort municipal no és possible sense gent que vulga conrear i aprendre. Un equip de futbol no és possible sense gent que vulga jugar a futbol. Una escola infantil no és possible sense la implicació de les mares i pares. Una decisió no és la correcta si la majoria no opina. Així que, des de Compromís, vos convidem a que entre tots fem de Senyera un poble millor. El poble que volem, el poble que ens mereixem. A Compromís per Senyera som un equip, ja ho hem dit. Un equip de gent que treballem coordinats i on totes i totes ens arromanguem i anem per feina. I això és un avantatge, perquè fa que qualsevol feina que fem siga més fàcil de portar endavant. Volem una
ajuntament dinàmic, on no tota la vida feina siga per a l'alcalde. Les regidories han de funcionar de manera autònoma i coordinada. La figura del regidor i regidora és essencial en la nostra idea d'ajuntament. Al mateix temps, els treballadors públics han d'estar coordinats entre ells i amb els polítics. Solament podrem tenir les millors... Solament podrem tenir els millors projectes per a Senyera si hi ha una bona comunicació entre totes les persones que formen part de l'Ajuntament. Els treballadors, els polítics i els ciutadans. Sí, vosaltres també, perquè tots som Ajuntament. I com ja us he dit que volia ser breu, i Ramon ja ha parlat massa, no m'allargué més. Així ens teniu, a totes les valentes i valents, disposades a treballar, a portar el nostre granet d'arena per continuar el projecte que ja fa molts anys van començar les primeres persones que es van posar a viure així, al costat del riu Albaida i a la mira del Castellet. Volem continuar construint Senyera amb la mateixa estima, la mateixa dedicació i valentia que els nostres avantpassats, que els nostres avis, que els nostres pares. Som el present i mirem el futur amb un somriure. Vota amb valentia, vota compromís. Moltes gràcies.